Us presento la meva escola. Benvinguts a la Mercè. En aquest edifici és tan xulo que són d'infantil. Volem conèixer Martorell incorpora a la plantilla de la policia local 13 nous agents. 10 homes i 3 dones són els que han rebut les credencials que els acrediten com a agents de la policia local de la nostra ciutat. És un gran dia, jo crec, per la policia local de Martorell. Penso que sobretot ens ha d'ajudar a estar més a prop dels ciutadans i les ciutadanes de Martorell, que és el que volem. Un acte institucional que s'ha dut a terme a la sala de plens de l'Ajuntament en la presència de l'alcalde de Martorell, Xavier Fonollosa, el regidor de Seguretat Ciutadana, Lluís Sagarra, així com els caps de la policia i diversos regidors de govern. El cap de la policia local de Martorell, Alfonso Sánchez, ha aprofitat l'acte per dir que vol ampliar la plantilla. A fi d'atendre la demanda actual del municipi, que en els últims anys està creixent exponencialment. Així també, Sánchez ha destacat la formació actual dels agents de la policia. Amb una plantilla més formada i preparada que ofereix un servei de seguretat ciutadana de qualitat concorda a la nostra població. Fonollosa ha destacat la proximitat de la policia local a la ciutadania, també posant de relleu que la seguretat és un dels serveis més importants de la ciutat. Perquè ampliem un servei important per nosaltres, per l'Ajuntament. Això només ho podem fer si tenim una policia moderna, una policia renovada, una policia específica, amb unitats específiques, i això només ho podem lograr a través de tenir un bon cos de policia local. Tots i cadascun dels agents han recollit les seves credencials de mans de l'alcalde i han finalitzat l'acte amb una foto de família.